Et crea ansietat parlar del teu futur, com la jubilació o la compra d'una casa? Si és així, aquest vídeo és per tu. Tots aquests objectius no s'aconsegueixen un dia per l'altre i es necessita una planificació a llarg termini. I aquí el secret per aconseguir-lo és començar avui, com abans millor i en petites quantitats de diners si fa falta. El primer punt que hem de tenir en compte és definir què vols i per què ho vols. El segon punt serà definir quan és l'aportació mensual que tu pots aportar. I en tercer punt, utilitzar estratègies d'inversió perquè puguin anar generant uns diners extras i arribar abans a complir aquest objectiu. I és que amb els anys l'interès compost fa la seva màgia. El que avui et poden semblar 100 euros i prou, a la llarga et pot fins i tot cobrir la teva llibertat financera. Així que tenint en compte tot això, el millor moment per començar, evidentment, era ahir. Però si comencem avui, millor que demà. Si vols saber més consells, apunta't al repte Economitza't.